Onaj, onaj. Positiva, perquè al final hem sumat els 3 punts, que és el que volíem, continuem invictes al Vilar, teníem aquesta motivació d'aconseguir 10 partits seguits guanyant i intentarem buscar l'11 la setmana que ve. Però bueno, ha sigut un partit que el preveiem així. Durant la setmana hem insistit molt que el Vilaseca és un equip que competeix, un equip que s'aferra bé al camp, que s'aferra bé als partits, que no es dona per vençut. I bé, és per felicitar-los. A mi el partit de Vilaseca m'ha agradat. Han vingut aquí, han fet el seu partit, ens han donat la pilota a nosaltres, s'han replegat a darrere i han esperat a tindre alguna ocasió a la contra. De fet, la primera part ja en tenen una i la segona també en tenen una de molt clara allí. Bueno, nosaltres també hem tingut les nostres i al final es veia que era un partit que el primer que marqués guanyaria el partit. Sí, sí, i ho entenc, que et diguin que potser l'empat era més just. Potser si som realistes també pels mèrits d'un equip i l'altre, potser un empat no hagués passat res, però com t'he dit abans, es veia que era un partit que el primer que tingués l'ocasió de ficar-la dins seria el que s'emportaria els 3 punts i, bueno, al final hem tingut la sort de ser nosaltres amb una jugada aïllada perquè amb jugada ens costava. Sí, sí, totalment d'acord. Al final, quan agafes una dinàmica guanyadora, una dinàmica positiva, a vegades el més just no és que guanyis i acabes guanyant. Però bueno, si la tenim és perquè també l'hem buscat, és perquè també l'hem treballat, és perquè competim bé els partits, és perquè entrenem bé durant la setmana. Evidentment no conec cap equip que no entreni bé durant la setmana i tingui dinàmiques guanyadores. Potser la tindràs un, dos, tres partits, però tan llarga com la que tenim nosaltres, no. Evidentment hi ha un treball important al darrere de tots els jugadors, un treball de grup, un treball de vestuari, són una pinya i això dins el camp també es nota, quan no arriba un arriba l'altre, que és el que volíem aconseguir nosaltres. Conocemos muy bien el estilo de juego que implanta el Valls y bueno, hemos tratado de contrarrestar y hacerles daño como hemos podido, ¿no? Ya te digo, ha sido un partido muy, muy igualado. Nosotros hemos tenido creo que 4 o 5 ocasiones muy, muy, muy claras, ellos han tenido 2 o 3. Aparte del penalti, que no sé si era o no era, pero bueno, creo que lo más justo hubiese sido un empate, ¿no? Pero han tenido la fortuna de marcar el penalti y ya está. Yo creo que sí, somos un equipo que, siempre digo lo mismo, ¿no? Un equipo muy, muy joven, casi todos tienen 18, 19 años, menos el punta y el portero que son más mayores, pero creo que vamos a más. Hemos perdido muchos partidos, tanto aquí como en campos complicados, ¿no? La Senia, Tortosa, por pequeños detalles, y hoy ya lo habéis visto, ¿no? Era un partido para mínimo haber sacado un puntito.